donar resposta a necessitats que la banca tradicional no cobreix i que generalment són projectes que requereixen d'un finançament per part de persones i que no es confiï tot en la capacitat econòmica d'aquestes persones o organitzacions, sinó amb les probabilitats d'èxit d'aquells projectes, tant a nivell econòmic com a nivell d'impacte a nivell local o a nivell social, no? Per tant, el finançament alternatiu es basa molt més en les persones i els projectes que no en l'economia. El programa de finançació alternativa crowdfunding que hace Barcelona Activa, pues me ha parecido interesante porque actualmente no tenemos dinero, ¿no? Y si vamos a los bancos, a lo mejor tampoco no tenemos avales y no nos quieren financiar. Entonces me parece interesante pues que la gente colabore en estos proyectos de la ciudadanía. M'ha servit principalment, sobretot, per veure quines alternatives n'hi ha a nivell de plataformes i quins punts són els més importants a l'hora de tenir en compte per engegar un projecte de crowdfunding. Els bancs, diguem-ne que és una entitat privada, llavors no et dona tantes facilitats com el que és apropar-nos a les persones que, bueno, els hi pots animar a participar en aquest projecte i és com un procés més col·laboratiu i de participació i no hi ha tant interès econòmic darrere, no? Vull dir, és per un projecte que tu després en rebràs profit.